Aquest diumenge ha tingut lloc a Balaguer Tast en Riu, una activitat per posar en valor la diversitat cultural de la ciutat. Aquesta proposta, que s'organitza a través de la taula d'entitats de Balaguer, ha ofert a la ciutadania un ampli ventall d'activitats i alhora conèixer les diferents entitats que treballen dia a dia per afavorir la convivència intercultural des del respecte a la diferència. Segons explica una de les tècniques de la taula d'entitats de Balaguer, Anna Solà, és el segon cop que es fa la proposta. És la segona vegada que es fa aquí a Balaguer. La primera va ser el 2018, que va ser amb el nom del Món a les teves mans, una festa, un acte intercultural, i aquest any es diu Tast en Riu, Tastet Intercultural al Riu. Està organitzat per la taula d'entitats. La idea és de les entitats que participen cada mes amb les reunions que fem de la taula, i el que volíem era una miqueta fer aquest tastet per fomentar la convivència intercultural entre els veïns i veïnes de Balaguer. Creure'ns que Balaguer té un gran potencial de diferents cultures i que tot això ens enriqueix i ens ajuda a créixer i a aprendre. I no ens cal gastar bitllets amb avió perquè realment tenim el món a les nostres mans. La jornada intercultural ha estat plena d'activitats, on la sardana també hi ha estat present amb un taller d'iniciació, obert a tothom. Des de l'organització se n'ha fet una valoració molt bona per la gran presència de comunitats i entitats. La valoració és molt bona, la participació de diferents col·lectius, el xilè, el cubano, el Colòmbia, hi ha gent de Venezuela, de Perú, i després entitats com Mufanitawa, que és una entitat de nova creació, Associació Africana, Gambiana, que volen oferir la mostra de la seva cultura, tant amb vestuaris com amb gastronomia, amb jocs tradicionals. La celebració de l'activitat Tast en Riu estava emmarcada amb motiu del Dia Mundial de la Diversitat Cultural i per aquest motiu durant l'acte s'ha fet la lectura del manifest d'aquesta jornada en diferents llengües. Lorena González, paire en cap de Balaguer, ha celebrat que se celebrin jornades tan plurals com aquesta. Des de la Paeria de Balaguer estem molt contents que se celebrin jornades com aquesta, que representen la multiculturalitat que tenim a Balaguer i les interaccions que podem tenir entre les diferents entitats, i ens fan veure com de plural som aquesta Balaguer que pretenem ser ciutat acollidora i que tothom forme part d'aquesta ciutat. La jornada ha acabat amb una mostra de balls de les diferents cultures presents.